quilòmetres. I els de joguina, que només arriben a uns quants metres. Aquests són els tres tipus bàsics de drons. Però es poden fer variacions entre ells. Per exemple, un dron que té incorporat un desfibrilador, o minidrons espia, etc. Actualment tots els helicòpters i avions teledirigits es poden considerar drons. Els drons són perillosos, perquè es poden descontrolar i et poden arribar a tallar amb les hèlices. I per això hi ha tantes restriccions a la seva utilització. Degut a això, avui entrevistarem en Lluís Brotons, expert en drons i amb el carnet de pilot. Ens explicarà una mica per què els fa servir i quines són les seves legalitzacions. Unes quantes preguntes sobre els drons i les seves utilitats. Com vas començar en el món dels drons? Vam començar amb el món dels drons fa 5 o 6 anys, amb uns companys del Centre Tecnològic Forestal de Catalunya, que volaven avions per hobby i vam intentar veure fins a quin punt amb aquests avions, si posàvem una càmera, podíem estudiar les colònies de gavines